No sé per on camino. Sé només que vaig cap al no-res. Fa molt de temps que em destrueixo. No sabré mai on sóc. No podré veure mai el veritable mar al fons. Se'm dóna sols mirar temporalment les coses. Sordejo, però no cridis. Parla baix. If music be the foot of love, play on. No tornaré. No tornis. I must do something of my poverty.